proper mandat volem fer del nostre campus universitari de Torribera una aposta clara perquè Santa Coloma sigui i es projecti en clau metropolitana com a ciutat universitària. A data d'avui, 400 alumnes estan estudiant a la nostra ciutat. La coneixen de ben a prop. I amb el que això suposa, doncs sabem que en els propers anys tindrem un campus universitari de Torribera especialitzat no només en docència, sinó també amb la possibilitat que empreses especialitzades en el sector de l'alimentació vinguin a la nostra ciutat, vinguin al campus a invertir en coneixement i en fer ciutat. És una aposta a la qual s'hi sumen iniciatives que ja estem tirant en marxa en la vessant de la promoció de l'empresariat centrat en la innovació, vinculat principalment a l'extensió de les energies renovables, que la nostra ciutat també estan tenint un impuls important. En aquesta direcció donarem suport a tots aquells emprenedors i emprenedores que facin una aposta per promocionar el coneixement com a eix de l'activació i la dinamització econòmica. El campus de Torribera serà un actiu en aquesta direcció i la nostra ciutat hi farà una aposta de futur, perquè Santa Coloma té futur. Té futur en clau de ciutat universitària, té futur en clau de coneixement.